El desastre del Prestige és una experiència que mai oblidaré, que tota la vida portaré a dintre meu. És impossible esborrar les imatges d'aquella gent amb aquelles mirades, amb aquella tristor, veient com tota la costa, tota la seva terra estava bruta per aquella porqueria i el mitjà de vida que sempre havien tingut se'ls anava en borris, no? Sempre recordaré la solidaritat de la gent. És una cosa que va marcar moltíssim l'agraïment de tota aquella gent de la terra que veien que havies atravessat tota Espanya per anar-los a ajudar. Això és una cosa que no té preu. I també recordaré sempre que ens explicava la gent d'allà que mentre els mitjans portuguesos ja estaven dient que seria un dels desastres ecològics més grans de la història, aquí hi havia personatges que deien que això eren unos hilillos de plastilina, la famosa frase. També recordaré tota la vida aquella sensació de frustració, aquella sensació de tenir una impotència al veure com havia quedat tot allò i que tu eres una petita engroneta que feies en allà el que podies, però que continuava igual, i l'endemà estava igual, i tu només podies estar-hi unes hores per ajudar, però que marxaries i que sabries que allò quedaria igual fins moltes setmanes i molts mesos, no? Sortosament això ja ha passat, són 20 anys, i que esperem que no es torni a repetir ni veure ni viure mai més una experiència com aquesta. Però sí que n'hem de treure lo positiu i seria bàsicament totes aquestes coses.